No hi ha cap estudi que hagi pogut demostrar que aquest tractat serà beneficiós per les petites i mitjanes empreses. Al contrari, sabem que en aquests tipus d'acords són sobretot les grans multinacionals que se'n beneficien perquè es produeixen grans concentracions de grans grups i fins i tot pot suposar pèrdues del lloc de treball. Per tant, aquests tipus d'arguments econòmics que diuen que el TTIP millorarà l'ocupació i la creació de llocs de treball són absolutament falsos.